Bueno, bona tarda. En primer lloc, agrair que se m'hagi convidat en aquest acte. La meva idea és una mica explicar per què el feminisme ha de ser independentista i per què l'independentisme ha de ser feminista. No? Motius n'hi ha moltíssims, molts. Podríem començar, per exemple, que les dones catalanes en cap moment de la història han participat de cap constitució. No formem part oficialment del que és la comunitat política, del que és el pacte polític, i per tant no hi som. Som invisibles, quedem sotmeses a qualsevol decisió política que es prengui a qualsevol lloc. Les necessitats de l'independentisme i de trencar amb l'estat espanyol en són moltes i ara les exposaré. Però les necessitats de dotar de feminisme aquesta república catalana també en són moltes, tampoc hem de ser autocomplaents. I hem de ser conscients que si volem construir un país nou, ha de ser un país que compti amb les dones, ha de ser un país que tingui perspectiva de gènere, perquè si no estarem repetint els mateixos patrons amb els quals volem trencar i no tindrà cap sentit el projecte que estem construint. En primer lloc, partim d'un escenari, no, per saber on som, per saber cap on anem. Partim d'un escenari en el que el sostre de cristall és fortíssim, les dones no podem ascendir, som invisibles als mitjans de comunicació, en què seguim assumint el 90% del treball domèstic, del treball de cures, que al final és el que sustenta el sistema, i que a més doncs, et trobes davant d'un estat espanyol que restringeix l'accés a la salut, per exemple les persones migrades, cosa que fa que les dones assumeixin més treball de cures dels que hauríem d'assumir. Estem davant d'una feminització de la pobresa increïble, no? A Catalunya les dones tenim el doble de possibilitats d'estar en risc d'exclusió social i en situació de pobresa que els homes. I ens trobem que totes aquelles polítiques socials que intentem fer, com per exemple la llei contra la pobresa energètica, ens la tomben. Els impostos contra els pisos buits ens ho tomben. I és una darrere una altra cosa que a nosaltres, a les dones, ens posa en una situació de doble explotació, no? Com deia la Maria Mercè Marçal, estem triplement oprimides i per tant tenim encara tres motius més per lluitar. Ens trobem també davant de la llei d'igualtat efectiva entre homes i dones feta al Parlament de Catalunya, tombada pel Tribunal Constitucional en termes com per exemple el que és fer plans d'igualtat a dins les empreses, que és una cosa que sembla fins i tot de sentit comú, no? O lluitar contra l'assetjament sexual dins les pròpies empreses, que és una, més a més una situació molt, molt habitual i molt recurrent i que no en som conscients perquè evidentment queda invisibilitzat. La bretxa salarial, les dones a Catalunya cobrem un 26% menys que els homes de mitjana. La situació realment és molt complicada i no es prenen mesures al respecte. Uns horaris imposats pel franquisme que segueixen vigents i que impossibiliten qualsevol tipus de conciliació familiar, qualsevol tipus no, de centre dins del que és la feina, de poder conciliar el treball productiu amb el reproductiu, i evidentment ens releven una posició d'estar en l'espai privat, de no poder prendre l'espai públic, de no poder ser visibles i ser subjectes per tant del que és el nostre dia a dia polític. La llei de l'avortament, que gràcies al moviment feminista doncs, es va tombar la reforma aquella de Gallardón, però tot i així ens seguim trobant que no hi ha un avortament lliure i gratuït, i això és una cosa que les feministes hem de poder posar en la Constitució catalana i hem de ser presents perquè així sigui. La llei contra la LGTBI-fòbia, sí, al Parlament català ho hem aprovat, però estem davant d'un estat espanyol que prohibeix o que limita moltíssim, per exemple, la reproducció assistida per les parelles lesbianes. La legislació contra la violència de gènere, en què en el marc espanyol només es contempla si és dut a terme per la parella o l'exparella de la dona afectada. La coeducació. Aquí és el gran hit, no? Perquè sempre es parla de que no, el feminisme es pot treballar des de l'educació, si eduquem en valors els infants, segur que creixeran amb unes altres perspectives. Bé, doncs estem davant de la LOMCE, que elimina l'educació per la ciutadania, que és l'única assignatura que introdueix perspectiva de gènere, que posa la religió com a assignatura curricular, o un possible pacte nacional de formació que va en la mateixa línia i que oblida les dones dels plans docents, i en aquest sentit és un,
És un problema greu, no? Les dones no tenim referents, no tenim referents històrics que ens diguin que nosaltres també podem estar en qualsevol àmbit de la vida. I això és una cosa que ens limita encara més. No s'introdueix aquesta perspectiva de gènere en l'educació, però en qualsevol àmbit, en el de el repartiment de tasques tan bàsic com pot ser qui fa què a dins d'una classe, totes aquestes coses que s'han de tenir en compte. Però sí que és veritat que Catalunya en molts aspectes doncs, hem fet un pas endavant, diguem-ne, respecte al que és el marc de l'estat espanyol postfranquista i del règim del 78, però tampoc hem de ser el que deia abans, no hem de ser autocomplaents. L'any passat els Països Catalans van ser assassinades 36 dones. La situació de les dones a Catalunya tampoc és ideal i és per això que és molt necessari la implicació de totes les dones en el que és el procés constituent. És necessari per poder canviar la tònica aquesta de no estar mai en el que és el pacte social, no estar mai en el que és la comunitat política i passar a ser subjectes d'un nou país que volem fer i poder posar les nostres demandes sobre la taula i poder incloure perspectiva de gènere en qualsevol àmbit de la nostra vida i en qualsevol àmbit polític i posar la vida de les persones al centre del debat polític. I l'oportunitat per fer-ho és la ruptura amb l'estat espanyol. És l'única oportunitat i l'única via que les dones catalanes tenim per fi de poder trencar amb aquest règim, però alhora, no, en un moment de caldo de cultiu, en un moment en què s'han d'obrir debats, s'han de fer uns processos això, constituents participatius, hem d'establir unes bases del país que estem construint, és l'oportunitat perfecta per poder començar-ho a treballar. I que evidentment no serà no, el nostre ideal i no podrem assolir totes les nostres demandes, però sí que és necessari, perquè no estarem fent res, no estarem fent un país si no hi són les dones. I en aquest sentit és completament imprescindible que les dones ens impliquem i que per tant les feministes siguin independentistes, però també que es tingui en compte dins l'independentisme la veu de les dones, que es feminitzi aquesta política, que es feminitzi la nostra praxis independentista, que comencem a entendre altres lògiques de funcionament i que comencem a entendre també el que és doncs, la conciliació, el que és la pràctica feminista que molts cops doncs, està aïllada dels altres mons. Per tant, jo crec que és una situació de retroalimentació. És a dir, motius n'hi ha molts des de la perspectiva feminista per trencar amb l'estat espanyol. N'he fet una llista i es podria fer més llarga, però crec que l'herència d'aquest estat doncs, demofòbic i d'herència franquista és bastant evident, però també hi ha molts motius per participar-hi, per ser actives. I bé, jo crec que això és tot. Bàsicament, si després hi ha més preguntes es pot allargar, però a grans trets és la qüestió de que no serem mai un poble lliure si les dones d'aquest poble no som lliures.